contents. Caramba, amb fideus i tot. Fideus? Aquí se senta primer. La mires. Posa cap allà un moment, posa cap allà. Tiro cap aquí. No, treballa, no podia venir. No, el seu germà. Eh? No, si hagués vingut, sí, ja hagués agafat el telèfon a ella, però... Però no. Bé, estem aquí als Capets. Hem fet un... Ara acabem de menjar, que hem fet ranxo. Uns fideus molt bons que ha fet en Quim. Estem començant a notar certes espècies que estan no desapareixent, però que s'estan perdent a un ritme bastant ràpid, i són espècies que precisament no són perseguides per pescalza, no? Allò que vagis molt a traçament a pescalza, com és el cas actualment el Pop Blanc, l'Eleona cirrosa, que era quan era petit era molt apreciat, molt d'allò, però les barques ja no hi ha cap barca que anem a pescar, i en canvi fa anys i el pop està desapareixent. D'on abans s'agafava molta quantitat, l'any rere any va desapareixent. No sabem si és per contaminació, per canvi de temperatura de l'aigua, no sé. Per el que jo tinc entès, ara hi ha algun biòleg especialista en cefalòpats i coses d'aquestes que vol començar a investigar què està passant. I alguns peixos potser també, però hi ha peixos que diuen que per la temperatura també estan migrant a aigües més fredes, com és el cas del barat, que abans se'n pescava molt aquí, ara no s'agafa o s'agafa molt poc, i en canvi en mars del nord, de Noruega i així, que abans no s'agafava d'allò, ara n'estan agafant. I que alguns canvis hi són. I és evident que la temperatura de l'aigua està augmentant.